el Romeva. Ah, sí? Sí, que és el voluntari de l'Assemblea. Quan va venir l'última vegada a Reus, perquè la llibertat que estava, 4 anys. I al final va fer fotos amb tota la gent que volia. I les guardo per les meves netes. I sí, sí, independència! I aquest tribunal ha estat situat al passeig de Lluís Companys, al costat de la... Te'n dones compte? És que són la part de l'inversa que vist de la gent de Madrid. Anar a fer tot això amb un tribunal que està al costat de l'avingut al passeig Lluís Companys i el dia 15 d'octubre. El dia que fies les 5 anys. És que són de lo més bo que m'he quedat a la cara. No ho sabia, no ho sabia. Lluís Companys pensaven que era el nom d'un carrer. Sí. Ara.